com anem. Mireu, jo conec 5 llengües i el català és l'única llengua on es cometen tants errors. Errades que són conseqüència de la influència del castellà. Però em sembla increïble la poca voluntat de la gent a mantenir el català. Jo, des de l'estranger, procuro parlar-lo cada dia en les meves classes de català, amb els amics, o sigui, en qualsevol ocasió jo parlo en català. I mireu que visc a Itàlia, o sigui, fora d'Espanya. En canvi, a Catalunya, com que hi havia el franquisme i doncs la influència del castellà és enorme, encara a dia d'avui la majoria de la gent prefereix parlar en castellà. I quan es parla en català es cometen tantes errades que Déu-n'hi-do. Això, aquesta és l'observació del dia i res, us volia convidar a parlar més el català. Si us plau, és una llengua tan bonica que seria una veritable pena perdre-la. Així que manteniu el català.